Sabies que el millor torró de crema cremada del 2022 es troba aquí a Barcelona? La Colmena és la pastisseria que s'ha emportat el premi a millor torró de crema cremada 2022. Amb 150 anys d'història a l'esquena, la pastisseria s'ha imposat a 51 candidats més de tot l'estat. Antoni Roig, el seu pastisser, va haver d'enviar 4 peces diferents de torró per ser avaluats. El format del concurs era cada pastisseria havia d'enviar 4 peces petites de torró de 275 a 325 grams. De fet, a tot arreu diu que ja van haver-hi 52 participants i és que el que ja d'entrada va fallar amb el pes ja no entrava ni a concursar. Els requisits per presentar el torró eren que fos d'ametlla, rovell d'ou, sucre i aromatitzants, a més per disposar d'una cara cremada. El secret és una regularitat i una molt bona qualitat de producte. Tots molt contents, evidentment perquè ja sabíem que ho feien bé, però el fet de que a sobre el primer concurs que hi ha guanyar-lo, pues és un orgull.